Benvinguts amb aquest fantàstic pis d'obra nova al centre de Tarragona, 83 metres quadrats distribuïts en 3 habitacions i 2 banys. Comencem amb un gran saló menjador i uns finestrals que ens donen una llum magnífica a dins del pis. Seguim amb aquesta cuina que queda completament integrada amb el saló menjador. Tenim un taulell porcelànic de neolit i una campana decorativa d'ínox. Seguim i us ensenyo la resta, començant amb el primer bany complet amb plat de dutxa, uns espais superamplis i un detall molt bonic amb aquest frontal de color blau turquesa. Continuarem amb la resta d'habitacions, començant amb aquesta primera, una habitació doble amb moltíssima llum. Fixeu-vos-hi el detall d'aquesta finestra que ens il·lumina a tot el passadís interior, de manera que tenim la màxima llum en el nostre pis. Aquesta segona habitació, ideal pel nostre estudi o vestidor. Totes les habitacions estan equipades amb cable de xarxa i d'antena. I per últim, l'habitació principal, tipus suite, també amb un gran bany complet amb plat de dutxa i les seves 3 peces. Fixeu-vos-hi el detall de la rajola al paviment hexagonal, superbonica. El pis està climatitzat mitjançant aire fred i calor per conductes. I per últim, si us ha agradat, visita'ns a www.immobiliarihabitat.com.